L'Ajuntament de la Pobla i el rector titular de les parròquies de la Santíssima Trinitat i Sant Josep signaren la setmana passada un conveni amb el qual l'administració passa a ser autoritat encarregada de mantenir i adequar uns terrenys de titularitat de l'Església i, per altra banda, el consistori subvenciona la propera restauració de les noves pintures gòtiques aparegudes al Temple de Sant Jaume. El conveni, que es va signar la setmana passada, contemplava la cessió per 20 anys de la parcel·la de terreny coneguda com el Calvari. Amb esta sessió es vol que el Calvari passi a ser una zona més neta, més segura i amb un manteniment i una adequació generals per al gaudiment dels veïns. Disfrutar de lo que és un millor manteniment, un millor adequació de lo que és el terreny que era seu ja de per si i que pues, jo crec que pot redundir en benestar dels veïns, també de la neteja, que últimament pues, també s'havia convertit allò en un lloc un poquet indeseable, entre comillas, no sé com dir-ho, però sí que és de veres que pues, hi havia gent que aprofitava aquests llocs de la foscor i tot això pues, per a fer coses que després pues, el veïnat també se queixava i tot això. Amb esta sessió, el Calvari passarà a ser una zona millor mantesa, amb una millor neteja i que amb la seva adequació general passi a ser punt de trobada del veïnat d'eixa zona de la Pobla. El Calvari té una extensió de 800 metres quadrats, una extensió que a partir d'ara es podrà guanyar per a la gent. L'Ajuntament va fer-se càrrec de la neteja, de l'enllumenat, així com de la seguretat. Jo crec que pràcticament tot el món vol i repercutirà en el benefici de tots, però que tot el món és segur que veu en bona acollida poder gastar i ser sol, i l'Ajuntament es compromet a netejar-lo en assiduïtat, a que estigui en condicions, a mantenir-lo i adequar-lo al que l'entorn necessita. Per altra banda, també es va signar una fetxita al conveni que es va signar l'any passat, pel qual l'Ajuntament compromet una inversió de 7.000 euros per a la recuperació de les noves pintures gòtiques que han aparegut a l'església de Sant Jaume. Una quantitat econòmica amb la qual poder ajudar a que aquestes noves pintures puguen tornar a lluir com les que ja es va descobrir fa uns anys i a les quals fa pocs mesos es va intervindre per a solucionar els problemes d'humitat.